Què li demanaries amb aquest rei? Que pogués caminar. No, tenia no sé. Ramon, què els hi demanaries als Reis Mags que et portessin? Portessin salut i salut per tothom. Tothom dirà el mateix, no? Que et doni salut i pau. Salut. Que vingui la rampa de les mans. Les altres qüestions no les he topat, però aquí hi ha les dones que pensa que dius com ho has de fer. Et penses tenir aquest paper i no el tens. O a vegades penses que el tens i no el tens. Que ens donin molta salut i, bueno, i que l'hora de demà sigui ben... Molta humanitat i molta paciència pels que ens cuideu. Perquè la gent grans tenim moments de totes maneres. Salut i feina per tothom. Molta alegria i molt amor. I tu, Lola, què demanes? Ma cap condena de la salut demanaria. I menys anys per això és impossible. Ai, res, de moment no necessito res, tinc de tot. Demano a les majestats que em poguessin treure la rampa que tinc. Les noies de la nit estiguessin bé per cuidar-nos. Estic contenta perquè ara me posen unes branes blanques i toves, perquè no se m'apelin els peus. Són unes bones noies i si les necessito, venen de seguida. Esperança Armengol. Us demano que tingueu salut per poder-nos cuidar així de bé com ho feu. Us desitjo que sigueu tan guapes com sempre.